L'espai quedava ple de taules a les fosques ambientades amb la llum de les espelmes i la música jazz de Marc Miralta Quartet. Algunes de les peces interpretades han estat compostes expressament per l'agrupació i s'inclouen en el seu treball anomenat Dreams, Somnis. En aquest disc podem trobar la peça que dona nom al projecte i relacionada també amb el món dels somnis, la cançó Be careful what you dream because it can come true. Vés amb compte amb el que somies perquè es pot fer realitat. Marc Miralta, bateria, Masa Kamaguchi, al contrabaix, Albert Sanz, al piano i Martí Serra, al saxo. El més reconegut dels membres, el bateria, Marc Miralta és un dels bateries del nostre país més reconegut internacionalment. Ha actuat en festivals de jazz arreu d'Europa, Nord i Sud-amèrica, Àfrica i Orient Mitjà. El quartet ens proposava la música més arrelada al tradicional jazz, amb influències de la música llatina, africana i fins i tot el flamenc.